que treballadors que esteu... Sí, la mestra. Cole o voleu que tornem a l'altre? Prou gras. Tenim puesto para jugar al balón. Un poco que se canseu. Però, Antonio, és que tenim que tenir un poc de paciència. Tal qual és el problema. Antonio, Configura arriba. No, a mí la que no tiene cara. no soy un día president com ell, Antonio. De seguida ya. Però que això ve, Se pinta la no més típic de ballar. como de gana. Lo ha dicho mi abuela. Bueno, yo te conec i de vergonya no me tens aguantar. Yo a ti sí que te conec. Vols vindre també? Yo. Sí, jo t'ajudaré. Per a vosaltres, ell serà el nom del vostre provat este col·legi. Hi ha opció possible que ara se diga les terretes, sense votar fatalment. Correcte. Sí, però jo faré una xiquets. cosa. Molt bé. Ja t'ha preguntat. Pero es que el nombre de esta vez no mola. Se llamaba... Para hacer sport, portugués... ¿Sabes quién es? ¿Puedo tocarle algo? Escolar i molt bé. Allò agraïts. Ai, s'ha dormit. Ai, que desgraciat. Ai, pobre meu. Oye, que de ser Mirat. Li digueu hola. Sorpresa. I ja l'heu obert? Estàvem a punt d'obrir. Ja ho teniu la caixa? On tenim la caixa? Vaig a fer la caixa. Va. L'obrim ja, Tania. És que l'objecte l'ha portat Tania. No se pot menjar i podem jugar en... I qui és? Qui és? És Lupita. Ara ja la podem deixar ahí, per veure-la tots. Ah, Lupita se queda en clase ya. Sí. La he visto. Y me ha dicho que como ella ni cómo te llamas. Pablo. ¿Te llamas Pablo? Ara ja van tots, ja. Però és com ara. Que volen estudiar el projecte del cos. ¿El proyecto es? Del cos. Sí, anem a estudiar el projecte del cos. Sí, sí. Esto es lo que iban a decir. No, pero no, no, no.